Dani d'Alacant. Som el curs quart C. Som de l'equip de los científics Bollos. El meu nom és Valeria. El meu nom és Candela. El meu nom és Gabriel. El meu nom és Sandra. Avui us ensenyarem com agafar un objecte de santeria o una pilota del terra sin fer normal l'esquena. Ara Samuel va agafar aquest objecte malament. Ara Samuel va agafar aquest objecte correctament. Flexiona els genolls i l'esquena recta. Gabriel va fer una demostració de com no agafar un objecte de santeria. Ho fa mal perquè es posa de puntetes. Ara va agafar bé un objecte de santeria perquè es posa en tabull. Amb aquest vídeo hem après com agafar un objecte de pes sin fer-nos mal en l'esquena. Espero que este tutorial os haya agradado. Adéu! Hola, bon dia, som del sisè Mediterrani i ens anomenem Iván, Julià, Rocío i Lucas. Ens van a presentar la poesia. Fixeu-vos bé en Rocío i veieu atenció a Rocío que ens explica com estaven sentades. Jo estic mal sentada perquè les potes no toquen la terra i, a més, si faig bastó, la meva esquena està malament i puc tindre de major esclerosi difosis. La difosis és quan estàs per la panxa per amunt i la psicosis és quan estàs per nascer. Al contrari que Rocío, jo sí que estic bé asseguda a la cadira, perquè tinc l'esquena acostada al respalt i els peus sí toquen terra. Rocío, per què estàs mal sentada? És que m'agrada molt, no sé molt còmode. Rocío es pot caure i fer mal al cos i a l'esquena. Rocío, si fa tot això de major, pot tenir molts de problemes i ser una iaia amb l'esquena corba. Pot tenir difosis, escoliosis, tot això. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies. Adeu. Hola, som de l'Escola Mediterrani d'Alacant i som del curs quart A. Som el grup Celomedi i el meu nom és Roman, Sara, Isabel, Martín i Álvaro. Hoy os enseñarem a corregir les postures, sentar-se correctament i demás. Os llegirem en el tutorial. Así no te pots fer mal a l'esquena. Torna a repetir-ho. Molt bé. Aquesta postura serveix per a no fer-te mal a l'esquena. Esperem que us hagi agradat el tutorial. Adéu! Bon dia! Som de l'Escola Mediterrani d'Alacant i som el curs quart C. Som el grup dels mosqueters matemàtics. El meu nom és Dani. El meu nom és José. El meu nom és Nacho. El meu nom és Marta. Avui us ensenyarem les postures correctes per no perjudicar la nostra esquena i descansar bé. Ara farem un petit teatre per ensenyar-vos les postures correctes i incorrectes.
l'esquena està doblada i les braces estan separades. Aquesta postura és correcta perquè té l'esquena recta. Aquesta també perquè té l'esquena recta i té el cos recte. Esperem que us hagi agradat el tutorial i que podeu descansar bé. Adeu! Adeu! Hola, bon dia. Som l'equip 5, que es diu El Soles, del Col·legi Mediterrani d'Alacant, del curs de quart B, i us anem a presentar com portar la motxilla bé per anar al col·le. I nosaltres som Ferran, Irene, Nacho i Miguel. Observeu que Miguel té els llibres a prop. Així l'està fent molt bé, no li passarà res. Ara que esté més lluny, dobla l'esquena i pot ser que tenga cefosis. Tot seguit veureu que Miguel porta una bandolera i la bandolera està bé perquè reparteix el pes per tot el cos. Fixeu-vos bé com Nacho té la motxilla. D'aquesta forma està molt mal, perquè el pes no està repartit i pot tindre cifosis. Observeu com Irene té la motxilla, que la té molt lluny i es pot doblar, se te dobla l'esquena i pot tenir hiperlordosis. Ara que està molt a prop, no té l'esquena doblada i està més còmoda. Moltes gràcies per veure el nostre vídeo. Esperem que us hagin servit totes aquestes mals hàbits de posar-vos la motxilla i l'hem corregit després. Adeu! Adeu!